Bon dia a tots i totes. Com esteu? Com us trobeu? La Montse i jo estem superbé. L'únic que enyorem anar a escola i estar amb vosaltres, saber de vosaltres, però hem pensat una nova proposta per a aquests dies de confinament. La proposta és que a partir d'ara vosaltres sou ambaixadors i ambaixadores de la pau a casa vostra. Això consistirà que haureu de fer accions, vale? Reptes que puguin generar aquesta pau i bona convivència a casa. Durant aquesta setmana, de dilluns a divendres, tindreu uns dies per fer el repte número 1. En què consisteix aquest repte? És en fer un vídeo, si podeu gravar, si no hi ha cap problema, un vídeo amb ordenador, amb mòbil, val? On sortigueu ballant, tots sols, totes soles, com vulgueu, o acompanyats de les persones que vulguin també participar i que estiguin a casa, i haureu de sortir ballant, val? Fent una coreografia d'una cançó. La cançó és d'Estopa i Rosalén, no sé si us sona, que es diu Vivir. No us preocupeu, nosaltres deixem l'enllaç perquè hi pugueu accedir. Sí? Segon, després de fer aquest vídeo, estaria molt bé que comentéssiu, si voleu també en format vídeo i si no per escrit, què us ha semblat, i dos, com us heu sentit fent aquest vídeo, sí? Aquest ball. Hem pensat que seria una superidea per poder conèixer com estàu passant aquests dies, per connectar-nos, saber un poquet de nosaltres. Així que jo també proposaré fer-ho aquí a casa, a veure com surt aquest superball. Vale? Després, envieu el vídeo, el material que heu fet, a l'email que també hem deixat. Tot està escrit perquè ho pugueu revisar si teniu qualque dubte i així veurem les supercreacions que com a ambaixadors i ambaixadores heu fet. Sí? Un besito supergran a tots i totes i recordar que això no és obligatori, ¿vale? Així que no us preocupeu. Adéu!